El Port de Maó ha estat de nou l'escenari del tancament de les Festes de Gràcia, una fi de festa que arrencà amb els darrers balls dels gegants, Neguida i Antomeu, davallant per ses voltes al ritme de la banda de música de Maó. Els gegants i els cavalls. No m'ho emportem cap, sobretot pels petits. Ells són els que comanden al final amb això. A jo m'agrada molt els gegants perquè a més me vaig apuntar fa 2 anys a sa colla de gegants de Llumassanes. Un cop acabada l'actuació dels gegants i la banda, i també per als més menuts, va pujar a un dels 6 escenaris repartits pel Moll de Llevant, el grup infantil Pinyeta Pinyol. I després de ballar un poc era el moment de continuar passejant, donar un cop d'ull al mercat de nit i potser comprar un record o no. Solen dir festa acabada, coques menjades i butxaques buides. O sigui que... En un altre escenari sonaven amb el sentiment a flor de pell la coral del Club de Jubilats del carrer Vassallo i el grup Los Veteranos. I entre actuació i actuació els restaurants s'anaven omplint. Ja si sopam a qualque banda. És el més difícil trobar una taula, si no la tenen reservada. Mentre alguns cercaven un lloc on sopar, en un altre escenari, 3 grups oferien el concert de rock jove, concert amb molta força vital, que contrastava un poc amb l'actitud ja relaxada dels més adults. Que bueno, han quitado una noche de fuegos, pero ha habido una noche más de fiesta. Y por lo demás, genial. ¿Ha ido bien tú? Sí. Gaudint d'uns dies en família i poder aturar i xalar, no? Aquests dies crec que superbé, esperant un poc els focs i acabar de xalar per aquest vespre. Acabar les festes i fer una petita volta i cap a cases. A les 11:30 arriba el moment dels focs a càrrec de la pirotècnia valenciana Lluc des de l'estació naval a l'altra banda del port. Un espectacle seguit per milers de persones, però avui vespre encara hi queda la cirereta, el concert d'Anna Ferrer i Marco Mezquida.